Bé, bona tarda a tothom i gràcies per assistir a aquesta conferència d'avui que fem dins del cicle de Pau i Drets Humans, que des del nou departament que s'ha generat a l'entorn de la secció de Ciències Socials, Polítiques i Econòmiques, un departament específicament destinat a parlar de temes de pau i drets humans, hem encetat amb aquest curs. Parlarà també, en nom de l'organització, el senyor Santiago Camós, que és vocal de l'associació Josep Vidal Lletge, que, com saben vostès, té una forta vinculació amb aquesta entitat per dues raons. Primer, per l'estima que Josep Vidal Lletge tenia per Reus i per el centre de lectura, com una forma de vehicular aquesta estima i aquest amor a la seva ciutat natal, i una altra per la relació intensa que hem anat mantenint durant tots els anys en què s'ha atorgat el guardó, el premi per la pau, que sempre ha estat acollit en aquesta sala. I per tant serà el senyor Santiago Camós per evidenciar i significar aquesta bona relació i la preparació conjunta d'aquest cicle, que presentarà el senyor Jaume Castro, director o president o coordinador, perquè se'ns ha fet un plantejament modest, de la comunitat Sant Egidi a Catalunya. Bé, el que jo he de dir és molt simple. El centre de lectura, a més de tenir el goig d'oferir a la tribuna gent que coneix els temes pels quals ens han convidat, és una tribuna important perquè tenim una història important i per tant estem satisfets de que continuar aquesta tradició d'oferir la tribuna a gent que coneix els temes que els hi convidem, però sobretot per nosaltres és important perquè creiem que en aquest món que vivim, convuls, ple d'injustícies, ple de sofriments, d'agressions, de violència, de guerra, és bo que la gent respongui amb el sentiment, respongui amb el cor, respongui davant del dolor evident que de tant en tant s'ensumeix la realitat del nostre món. Però sovint, si es respon només amb el sentiment, un cop els mitjans de comunicació, un cop la pressió mediàtica, els interessos polítics, els interessos mediàtics, els interessos espuris que sovint operen a la conformació de l'opinió pública, sovint aquestes realitats queden soterrades, queden amb la boia més espessa i perdem la consciència d'aquest sofriment i d'aquest dolor que continua de forma molt potent a la nostra realitat històrica. La pretensió del Departament de Pau i Drets Humans, i que els convido que es vagin involucrant perquè anirem fent activitats, és que també fem una aproximació intel·lectual. Sapiguem, quan hi ha un conflicte d'aquest que ens frapa en el cor, sapiguem per què es produeix, quins són els actors que actuen, per què actuen d'aquesta manera, per què es produeix tant de sofriment, quins són els interessos que són evidents i quines són les accions, que és una mica el que l'hem demanat al senyor Jaume Castro, quines són les accions per evitar i per superar que la nostra societat, la nostra comunitat, en aquest cas l'Església Catòlica, fa per evitar o per superar aquesta realitat. Creiem, des del centre de lectura, que el coneixement intel·lectual, que l'aproximació racional a la realitat que vivim, aquesta realitat punyent, aquesta realitat agressiva, aquesta realitat violenta de guerra que se'ns fa present cada dia, és bo que no només ens apropem des del cor, sinó que també ens apropem des de la voluntat d'entendre-ho, perquè creiem que si tenim capacitat d'entendre el que passa, tindrem capacitat d'actuar, tindrem capacitat de reivindicar, tindrem capacitat de fer el que aquesta entitat vol. Fer ciutadans que tinguin en la virtut pública, en la salut pública d'aquesta societat, un element d'acció, un element de superació de tot el mal i tot el dolor que anem vivint. Jo, sense més dissertació, sense més perorada, passaré la paraula al senyor Santiago Camós, de l'associació Josep Vidal Lletge, perquè ens presenti el nostre conferenciant d'avui, el senyor Jaume Castro. Moltes gràcies. Gràcies.
Ara sí se sent, no? Sí. Bé, gràcies per oferir-me aquesta oportunitat, això d'oferir-me que parli del conferenciant, ho faig amb molt de gust, però ja adverteixo que parlaré poc del conferenciant i més d'alguns suggeriments que se m'han ocorregut per parlar del tema i de l'entitat en qüestió. Avui sentirem parlar de pau preventiva, de mediacions en escenaris de conflicte. És un tema realment interessant i el que potser se'n parla poc i segurament molt menys del que mereixeria, el que caldria. Jo personalment escoltaré amb molta atenció, i dic que m'interessa, com tots els aquí presents. Sentirem i escoltarem tot allò que ens explicarà l'amic, perquè suposo que puc dir amic, no? Un nou amic, Jaume Castro, a qui a mi em toca presentar. Ho faig, com he dit abans, amb molt de gust per la persona, pel tema i per l'entitat que presideix. M'agrada, com ha dit el tema, i m'agraden i admiro les tasques de la comunitat Sant Egidi i la persona, Jaume Castro, que la dirigeix a Barcelona. La presentació comporta informació sobre l'entitat i sobre qui la dirigeix, però també em permet, m'ho permetran, una breu reflexió sobre les tasques de solidaritat a favor de la justícia, la germanor i la pau, que també ens ha transmès el sempre recordat Josep Vidal Lletja. I també una reflexió sobre les motivacions que poden moure a fer aquestes tasques. Dels anys en què hem intervingut en iniciatives solidàries, es diguin Càritas, Justícia i Pau, Federació de Voluntariat Social o Associació Josep Vidal, he après que no hi ha contradicció, sinó complementarietat entre la feina assistencial directa i la tasca de denúncia i la recerca de nous camins per arribar a la pau i a la justícia. Sempre que, a tot arreu, s'ha plantejat el possible dilema, hem arribat a la conclusió que tot és necessari. És necessària la denúncia i la lluita per un món nou i diferent, i també l'atenció puntual als més febles. Certament, no té sentit plantejar l'ajuda als pobres sense voler lluitar contra les causes de la pobresa, ni atendre, posem per cas un tema d'actualitat, uns refugiats sense interrogar-nos alhora per què hi ha refugiats, de què fugen i de qui són les responsabilitats. Però tampoc podem dir als qui pateixen que nosaltres ja estem ideant un món més just, més pacífic. Amb raó ens dirien, molt bé, però mentre s'arriba aquest nou món, ara i aquí, tinc gana, passo fred, em persegueix la guerra o la misèria. És ara que necessiten la nostra ajuda moral i material. Bé, tot això ho té molt clar la comunitat de Sant Egidi. Segurament molta gent la coneix pels dinars de Nadal a Barcelona, una cosa molt popular. Però més enllà d'aquesta mostra impressionant de solidaritat, Sant Egidi és molt més. Els trobareu a les campanyes contra la pena de mort o la tortura. Els trobareu al peu del canó a la lluita contra la sida a Burkina Faso o on calgui. Els veureu prestant ajuda humanitària a Latinoamèrica, com fan al Salvador. Els trobareu al món de l'ajuda als discapacitats, on escoles de pau i espais de diàleg i convivència. I els veureu fent una bona tasca de mediació en els conflictes per evitar la violència i la guerra, com escoltarem ara. I penso així en la trajectòria dels Memorials per la Pau Josep Vidal Lletja, que any rere any ha donat la llum i el record a tantes i tan variades iniciatives que tenen en comú treballar per la pau i els drets humans. I un segon punt que volia destacar és que les religions, que sovint han pogut ser factors de fre i de retardament en la millora progressiva de la humanitat, ho hem de reconèixer, també han sigut estímul per a iniciatives creatives i ben regides cap a un món nou. Sant Egidi n'és exemple. Fundada l'any 1968 com a associació pública de laics a la Junta del Concili, neix amb aquest objectiu, anar cap a un món millor, promovent la solidaritat, el diàleg entre cultures i religions, la cultura de la pau. I aquí apareix Jaume Castro. Nascut a Barcelona, on gairebé sempre ha viscut, és doctor en química orgànica. Coneix la comunitat l'any 1987 i li agrada el seu esperit de pau, de trobada, d'amistat. I l'atenció preferent pels pobres, en aquesta atenció preferent,
troba el ressò més autèntic del missatge de Jesús. En ell, certament, la motivació religiosa en la seva opció és clara, compatible naturalment amb les que troben base en altres religions o simplement en la creença i adhesió als valors humans i universals. Bé, són només quatre paraules sobre Castro i l'entitat que presideix. Sobre el tema d'avui, és hora d'escoltar atentament tot allò que ens dirà. Li cedeixo, doncs, la paraula. Bé, moltes gràcies al Quim Besora i al Santiago, dos amics, podem dir, eh? I també, podem dir, bueno, Santiago, Jaume és el mateix, per tant, que estem en onda. Gràcies de veritat per aquesta invitació que m'honora en aquest centre de lectura de Reus, tan bonic que no havia pogut apreciar abans i veritablement ha estat una bonica sorpresa, per parlar-vos doncs, de la pau preventiva. Sé que abans heu tingut altres conferències al respecte, però em sembla doncs, important reflexionar sobre aquest punt amb la línia que Santiago Camós ens ha apuntat ara i en el context que estem vivint. Perquè, veritablement, en el món d'avui hi gira massa guerres i massa violència. I potser d'això ens hem adonat una mica massa tard. Molt possiblement ho hem sabut sempre, perquè la guerra als Balcans, la guerra a Ucraïna ens ho han anunciat, però ben segur que la presència dels refugiats dintre d'Europa ha estat el toc d'alerta que ens ha donat segurament l'alerta més gran. El mes de setembre, el petit Alien Kurdi, de 3 anys, va morir a les platges de Turquia fugint de la guerra a Síria. Aquest fet concret va trasbalsar la societat occidental i molt possiblement va fer que ens adonguéssim veritablement que teníem una guerra terrible a les fronteres d'Europa i que calia potser fer alguna cosa. Primer de tot, atendre a les persones que hi arribaven. Què es pot fer per resoldre aquesta situació? Avui hem rebut la notícia que el que es pot fer és tancar les fronteres europees i dir-los a Turquia que se'n preocupin ells dels refugiats. Crec que tots estarem d'acord que darrere el problema dels refugiats hi ha el problema de la guerra. La guerra que a la comunitat de Santa Egília ens agrada anomenar com la mare de totes les pobreses i la dels refugiats n'és una. Què es pot fer per la pau? Nosaltres creiem, com s'ha dit, que sempre es pot treballar per la pau. En canvi, masses vegades pensem que no es pot fer res. Que no es pot fer res o que la resposta l'han de donar els grans. La pau creiem que és massa important per deixar-la als polítics només. I sobretot, en aquest temps de globalització i pessimisme, creiem que la violència i la guerra, i també el pessimisme, és una malaltia que es contagia arreu i amb massa força. El món complex com el que avui vivim provoca un sentiment d'impotència. Tothom està espantat i ningú controla res, ni tan sols l'economia està sota control, s'ha vist en les darreres crisis. Llavors, què es pot fer? Es pot treballar per la pau? Per altra banda, s'ha de dir que la por és un sentiment difús també en el temps que estem vivint i que moltes violències neixen precisament de la por. De la por a qui és diferent. El sentiment d'incertesa és la trama que mou moltes vegades la nostra societat i que fa que avui no es vegi el futur. Aquesta por és la que fa tancar fronteres i aixecar murs, replegar-se sobre un mateix. El que és veritat per les persones ho esdevé també pels pobles. I dic aquest punt
perquè de la mateixa manera que hi ha una patologia de la violència i de la pau, podríem dir, en la persona, la mateixa la viuen els pobles. Podria començar a entrar concretament en aquest discurs parlant de Síria. Han mort 250.000 persones. És una guerra que dura ja més que la Primera Guerra Mundial. Més de 10 milions de refugiats o desplaçats. Fa 4 anys, se sabia ja, la ciutat d'Aleppo estava terriblement sitiada i destruïda, fins al punt que en les darreres setmanes s'han vist les darreres columnes de més de 70.000 persones que fugien d'aquesta ciutat cap a Turquia sense poder escapar del seu país. Andrea Riccardi, ja fa 4 anys, fundador de la comunitat de Santa Giri, va llançar una crida internacional per salvar Aleppo. No entraré en l'itinerari d'aquesta crida internacional que van sostenir centenars de grans personalitats de tot el món. Al final va quedar amb lletra morta. Deia, entre altres coses, no es tracta només de preservar els monuments d'una història urbana de 5.000 anys d'antiguitat. S'han de salvar vides humanes i la ciutat, un teixit secular de convivència entre àrabs, armenis, kurds, turcs, que convertia Alep en el símbol de la convivència. Sobretot, s'ha de posar fi d'immediat a una massacre que des de fa dos anys que dura. No es pot esperar més. No es pot esperar més, però encara esperem ara. La comunitat internacional s'ha adormit. No només són els 20 o 25 conflictes que hi ha al món, Burundi, Pakistan, Sudan, Ucraïna, hi ha moltes guerres obertes i el Papa francès ha parlat d'una tercera guerra mundial a trossos. I vull afegir-hi un altre aspecte d'aquesta violència difusa. Amèrica Llatina, hi ha una altíssima taxa de violència creixent. Només posaré una data. El Salvador, l'any 2015, ha mort aproximadament el mateix nombre de persones, unes 7.000, que l'any 1983, que va ser l'any de màxima mortalitat de la Guerra Civil en aquest país. La violència associada a les mares, al narcotràfic, en definitiva al crimen, s'ha emportat arreu del món 1 milió de persones l'any passat. Moltes societats estan travessades per la violència, sobretot les perifèries. I voldria afegir aquí només una petita reflexió que em toca a mi com a barceloní de la violència a la perifèria. Sabeu que fa un mes va morir al Port Olímpic una persona gitana en mans d'una altra persona gitana, que ha provocat que el barri de la Mina actualment, deixeu-me que ho digui d'aquesta manera, hi ha 500 pròfugs, 500 persones que han deixat el barri per por a les represàlies. I explico aquest fet només com una expressió d'una violència profunda també a les perifèries de les nostres ciutats. I poso el cas de la Mina perquè és un cas que coneixem prou bé les de Santa Giri perquè hi estem. Podria continuar parlant d'altres factors, d'altres violències, però voldria dir només una cosa, que la guerra, com he dit abans, és la mare de totes les violències. La guerra és la mare de totes les pobreses. Què podem fer? Insisteixo, vivim en un món global, però un món pessimista, resignat. I davant de la guerra continuem pensant que moltes vegades és l'única solució per afrontar els conflictes. A vegades sembla que no ens hàgim recordat del que va passar al segle XX, a la Segona Guerra Mundial, als grans genocidis, etc, etc. Tot això per entrar una mica més a fons a la pregunta que he posat.
Què és el que podem fer? Podem creure encara que la guerra sigui una solució? I recorrem constantment. No es parla de guerra oberta, es parla d'una operació quirúrgica, es parla d'una guerra justa, es parla no d'una pau preventiva, sinó d'una guerra preventiva. Com podem exaltar encara més la violència o creure que la violència podrà apagar un brot de violència? Sant Egidi, i per això he començat amb aquesta enumeració de titulars, perquè em sembla que tots vosaltres coneixeu millor que jo tot això que he explicat fins ara, porta en el cor tota aquesta història. Porta en el cor la història de tots aquests països, les seves guerres, els seus homes. I per això, perquè coneixem aquestes històries concretament, creiem en la força de l'amor que no és violent i refusem sempre la violència. I la paraula guerra ens preocupa sempre i immediatament. En la història de la comunitat de Sant Egidi hi ha un fet particularment significatiu. Abans ho ha dit el senyor Santiago Camós, que la comunitat de Sant Egidi va néixer a l'any 68. Però l'any 1992 es produeix un fet que marca una inflexió a la història de la comunitat de Sant Egidi. El 4 d'octubre de l'any 1992 es firma a Roma la pau a Moçambic. És una firma històrica per molts motius. Primer, perquè posa fi a una guerra que durava 15 anys, que s'havia portat més d'un milió de persones, un milió de refugiats interns, i per primera vegada a la història aquest procés de pau estava liderat per una organització que no era governamental, una comunitat cristiana. Andrea Riccardi, Don Matteo Zuppi, un delegat de la Frelimo, un de la Renamo i un bisbe de l'Església Catòlica eren el nucli de, i un representant de l'Estat italià eren el nucli negociador. La Renamo era una guerrilla violenta i desconeguda, la Frelimo, un partit d'inspiració comunista, el partit al govern d'un país després de la seva independència. La pau, com he dit abans, es va firmar després de 2 anys de negociació a Roma. Diria 2 anys de difícil negociació, entre altres coses perquè ningú creia que aquella pau fos possible. Pocs dies abans de la firma de la pau, a la premsa internacional van sortir nombrosos dubtes de que un procés de pau es pogués portar a terme d'aquesta manera. Avui, Moçambic encara és un país en pau i un país que era dels més pobres del món, avui és un país que almenys creix i camina cap a una esperança que no tenia. Deia que era la primera vegada a la història que una organització no governamental s'implicava en un procés de pau, però alhora haig de dir que es tractava d'un procés avalat per les grans potències internacionals i jurídicament impecable. En el moment de la firma de la pau es va preveure el procés de democratització, les noves eleccions, el desarmament de les parts que s'havien enfrontat, etc. etc. Com es va arribar a aquest punt? Es va arribar a través d'una amistat concreta amb el poble moçambicà i amb els moçambicans que havia començat als inicis dels anys 80,
coneixent els sofriments d'un país amb el qual vam comprendre d'una manera molt clara que qualsevol intervenció de solidaritat, de cooperació, no era possible si no s'arribava a fer la pau. I a partir d'aquí es van construir tota una sèrie de sinergies, que ara no explicaré perquè seria molt llarg, que van portar a la firma d'aquest acord de pau. En tot cas, després puc explicar més detalls. Paral·lelament a aquest treball concret de trobada, d'encontre, a l'església de Sant Egidi de Roma i a tots els llocs on viu la comunitat de Sant Egidi, cada vespre es pregava per la pau a Moçambic. Fins i tot durant els 2 anys de negociacions, quan arribava l'hora de la pregària, s'aturaven les negociacions i es deia: nosaltres ara preguem. Ens agrada dir en aquest sentit que els de Sant Egidi, com deia un teòleg de després del concili, ja que s'ha citat el concili, ens agrada portar amb una mà la Bíblia i a l'altra el diari. A una mà podríem dir la profecia i el somni de la pau i per l'altra la concreció del sofriment i la realitat de la vida de la gent. Però per nosaltres, els de Sant Egidi, la pau no és només fer un procés de negociació, com s'ha dit. Per nosaltres la pau és la solidaritat quotidiana amb els pobres, és l'amistat concreta amb tot aquell que hi trobem. I la pau a Moçambic ha sigut el fruit de prendre's en sèrio l'amistat concreta amb la gent del poble moçambicà. I sobre això hi insistiré després. Després de la pau a Moçambic, no es va deixar aquest país, sinó que s'han afrontat amb ells, amb el poble moçambicà, altres lluites, tant o més greus que les de la guerra. I n'explico només una. Després de la pau a Moçambic, el 92, a l'any 96, d'una manera molt especial, comença en aquest país una crisi gravíssima que va tocar el Moçambic i que va tocar i toca encara tota l'Àfrica, que és la guerra contra el SIDA. Heu de pensar que l'esperança de vida a Moçambic durant la guerra va baixar fins als 37 anys, després de la pau a Moçambic va augmentar fins a arribar quasi als 50 anys, i que com a conseqüència de la SIDA va tornar a baixar de cop fins als 42 anys. A partir del 96, i molt concretament a partir del 92, quan comença d'una manera concreta, la comunitat de Sant Egidi posa en funcionament a Moçambic un programa model anomenat Projecte DREAM, de cura al SIDA a l'Àfrica, que en aquell moment era també un somni impossible i que avui és una realitat no només a Moçambic, sinó a 13 països africans, i que aquell model que es va posar en funcionament a Moçambic avui ha estat la punta de llança de la lluita contra el SIDA a tot el continent i que ha portat, per exemple, l'Organització Mundial de la Salut hagi agafat els protocols que ha desenvolupat en aquell país la comunitat de Sant Egidi per estendre'ls a tota l'Àfrica per lluitar particularment amb la prevenció materno-infantil. No m'estenc en aquest punt, però per il·lustrar que Sant Egidi no és una agència de mediació, sinó que és un subjecte internacional que pren en sèrio la vida de la gent i que acompanya en aquest sentit la realitat de tot un poble. I és això que ens ha portat a implicar-nos després en la lluita contra el SIDA i en moltes altres iniciatives que després explicarem. He explicat amb una mica més de detall el procés de pau a Moçambic perquè abans del 92
La comunitat de Santa Gili havia participat amb altres petites iniciatives de pau, certament, però la firma de la pau en Mozambic ens va interrogar i ens va fer descobrir una veritable força de pau. Una força que ens agrada anomenar una força feble. Perquè quina era? Quina era i quina és la força de Santa Gili en un procés internacional de pau? Primer, fonamentalment, la de no tenir cap interès. Ni econòmic, ni militar, ni polític. I de poder caminar en el camí de la confiança i de la trobada concreta. És una força feble, però és una força que en molts moments i en molts conflictes s'ha manifestat determinant. Després del procés de pau a Mozambic, n'han vingut altres. No els explicaré tots. Argèlia, el Burundi, els Balcans, Guatemala, molt recentment la comunitat de Santa Gili ha intervingut molt directament en el procés de pau a Centràfrica, que, per dir-ho breument, s'ha culminat amb la visita del Papa Francesc. Si recordeu, quan el Papa Francesc va anar a Centràfrica, va ser un viatge molt discutit i una de les trobades més importants que va fer va ser la de la mesquita. Una mesquita que estava situada en un barri rebel i que tothom, començant pels francesos, desaconsellava que hi anés. Va tindre el coratge d'anar-hi i, a més, va trobar a una representació de totes les forces polítiques de Centràfrica amb els que la comunitat de Santa Gili havia estat treballant ja durant 2 o 3 anys i li van presentar un document que havien firmat poc abans, en el que es responsabilitzaven d'acceptar els resultats de les eleccions que s'han fet fa poques setmanes. I quasi, podríem dir miraculosament, des de llavors no hi ha hagut cap incident important a Centràfrica. Deia abans que el treball de la comunitat de Santa Gili no és la d'experts mediadors internacionals, sinó que el treball quotidià de la comunitat de Santa Gili es produeix en cada ciutat, en cada lloc on és present, estant al costat dels més pobres. Perquè nosaltres creiem que hi ha una força extraordinària que ve d'aturar-se i d'escoltar els humils i els pobres. I amb ells la potència extraordinària que ve de la pregària, que ve de la insistència de la pregària i que ve de la fraternitat. I podríem dir que fent aquesta experiència d'amistat amb els pobres, d'escolta de la paraula de Déu i de pregària, en molts moments de la nostra història hem vist com els cels ennuvolats de la guerra s'han obert, com en la pau a Mozambic, però també d'una manera molt més simple, es poden obrir els cels ennuvolats de la vida de les persones pobres, de les persones malaltes, de les persones que trobem al costat de casa nostra. I d'això voldria parlar també una miqueta, perquè per nosaltres la gran escola de la mediació internacional per totes les persones de Santa Gili que es dediquen a la mediació és i continua sent l'amistat concreta i quotidiana amb els pobres d'una ciutat. I això ho diem avui en un temps on moltes vegades, sobretot en les nostres ciutats, es volen apartar els pobres. En canvi, a Santa Gili hem sentit des del primer moment una passió particular per ser amics de tothom, però sobretot dels més pobres.
I l'amistat concreta amb els pobres ens ensenya cada dia que la vida pot canviar. Pot canviar la vida d'una persona que està al carrer, pot canviar la vida d'un ancià que està sol, pot canviar la vida d'un estranger que no és acollit, pot canviar la història d'un país colpejat per la violència. Voldria explicar això amb la història d'un amic meu de Barcelona que viu al carrer. La història del Javier. Aquest home, des dels 18 anys i 30 anys més, va viure al carrer. Va viure al carrer perquè s'hi va trobar, perquè va tindre un problema amb el seu pare, etc, etc. I quan el vam trobar al costat de la Sagrada Família, era un veritable vagabund, d'aquells que n'hi ha pocs ara, brut, amb poca capacitat de relació, dormia i estava sota un tou de cartrons i de mantes. El vam trobar, li vam donar alguna cosa de menjar i des de llavors dues persones cada setmana el anaven a trobar. Al cap d'un any, un dia que nevava, que plovia, aquestes persones el van anar a trobar. Simplifico, però us vull explicar els moments significatius d'aquesta història. Al cap d'un temps, el Javier va demanar: sempre que nevi i que plogui, vindreu a trobar. Poc a poc, una persona que no relacionava, que no parlava, va començar a entendre que hi havia algú que es preocupava d'ell. Després es va posar malalt, va desaparèixer. El vam buscar, el vam trobar, el vam portar a l'hospital. En mica en mica, el Javier va entendre que hi havia algú que es preocupava d'ell. I com diu ara, algú que era de la seva família. Quan va arribar el seu moment, vam poder oferir-li que anés a una casa. I avui el Javier està i viu en una casa. Va començar, quan el vam conèixer, que prenia 8 litres de vi al dia, avui en pren només 2. I està serè durant tota la jornada. La història del Javier és una història bonica, és una història d'amistat, és una història de familiaritat. Però és una història que sobretot ens diu que tothom pot canviar i que tot pot canviar i que tothom pot retrobar la pau, i la pau moltes vegades és la serenitat de sentir-se estimat, de sentir-se comprès, protegit. Explico aquesta història perquè per explicar-vos que Sant Egidi parteix sempre de l'amistat amb els pobres. Un ancià, una persona que està al carrer, un país, i sí. I aquesta passió pels pobres ens ha portat sempre a la perifèria. A l'any 68, quan va començar la comunitat de Sant Egidi a Roma, els primers passos es van fer a la perifèria d'aquesta gran ciutat. I de la perifèria de Roma es va anar a la perifèria del món. I des de l'inici, els pobres han sigut els nostres primers aliats. Però els pobres com amics, no com algú a assistir, no el pobre com un usuari, no el pobre com un número, no el pobre com una categoria ideològica, sinó el pobre com algú que té un nom, com algú que té una història, com algú que volem de la nostra família. Aquesta imatge de família és la imatge que abans recordava del dinar de Nadal, que no és un dinar d'un menjador, és la dinar de la família, perquè les persones que venen al dinar de Nadal són persones que nosaltres anem a trobar i estem junts durant tot l'any. Deia de la perifèria de la ciutat a la perifèria del món. Tenia una altra
una altra història bonica per explicar-vos de la perifèria del món, perquè Sant Egidi a l'any 68 neix a Roma, però avui està present en més de 70 països del món i en molts països on hi ha la violència i la guerra. Per exemple, Pakistan. Pakistan, on els cristians són una minoria. Són una minoria i no només. Són una minoria i constitueixen la minoria de la categoria social més pobra. Que sabeu que és una societat de castes com a la Índia. Allà hi ha una comunitat de Sant Egidi que viu la mateixa experiència que es pot viure a Tarragona o es pot viure a Barcelona o a Roma, que és aquest convenciment de que no hi ha mai ningú tan pobre que no pugui ajudar un altre més pobre. També a Pakistan fan el dinar a Nadal, buscant-se ells el què per fer el dinar, no és que els recollim nosaltres. Doncs bé, volia explicar un fet que ha tocat moltíssim la comunitat al Pakistan. Per què? Perquè molt possiblement vosaltres heu sentit parlar dels atemptats que hi ha hagut a les esglésies de Pakistan. Doncs bé, en un d'aquests barris de Lahore, el barri gueto de Joanabad, va haver-hi un terrible atemptat el 2014 que es va emportar la vida de 10 persones. Una persona va voler fer un atemptat a l'església i es va explotar a la porta. Aquest atemptat hagués pogut ser una carnisseria si aquesta persona hagués entrat dintre de l'església. No ho va fer perquè el vigilant, que era musulmà, ho va impedir. Però a la porta d'aquesta església de Joanabad hi havia un nen que es deia Avish. I aquest nen va morir. Estava a la porta perquè estava en una petita, en un petit mercadet on venia cosetes. L'Avish tenia 10 anys i va ser assassinat a la porta de l'església. I una mica més tard, quan algunes persones van saber que havia mort, o sigui, van anar a casa seva. L'Avish era un nen que freqüentava la comunitat de Sant Egidi. Havia anat al dinar de Nadal. Anava cada setmana a l'Escola de la Pau. I amb una llibreta se li va trobar un text molt mal escrit que deia: "Fer del món un lloc millor". Què és la comunitat? És gent d'un lloc determinat que s'ajunta i col·labora l'un amb l'altre. Un nen de 10 anys, quasi analfabet, però que va aprendre una cultura de la pau a través de l'amistat i que va aprendre a sortir d'un petit món pobre, arraconat en un país com Pakistan, a somiar a la gran, a somiar un món millor. Aquest és l'esperit del nostre servei, de la nostra amistat amb els pobres, perquè els pobres són els primers a intuir la capacitat i la força de l'amistat i el somni de construir junts un món millor. Ho va comprendre l'Avish, o ho va comprendre un altre gran amic nostre del Pakistan, que potser coneixeu, el Sabat Bhatti, que era el ministre d'afers interreligiosos del Pakistan, l'únic cristià que hi havia al govern del Pakistan i que va ser assassinat, i el 4 de març va fer justament 5 anys i va ser assassinat precisament per treballar pel diàleg i per la pau. Una persona extraordinària, d'una gran vàlua, que va donar la seva vida veritablement per treballar per la convivència en aquest país. Explico això perquè em sembla que tantes vegades quan parlem de la pau també hem de trobar una miqueta els grans treballadors per la pau, i en podríem citar tants altres.
Hi ha tantes violències, però sobretot a les perifèries de les grans ciutats la violència es cova on hi ha un cor buit, on no hi ha visions. A les perifèries de les grans ciutats, no només del Pakistan, també les ciutats europees, es coven moltes vegades els futurs terroristes. I voldria aquí fer un petit esment sobre els atemptats a París que hi ha hagut recentment i també amb un fenomen sobre el que creiem que s'hi ha de reflexionar, que és la presència a les perifèries de les nostres ciutats dels foreign fighters, aquests joves que van a fer la guerra a l'Orient Mitjà o a Síria. Em sembla important reflexionar sobre això a l'hora de parlar de la pau preventiva, perquè l'aparició d'aquest fenomen penso que posa en discussió el treball que es fa en les perifèries, la necessitat de construir vincles d'amistat, de solidaritat amb tants sectors de la nostra societat que corren el risc de quedar marginalitzats. Molts d'aquests joves esdevenen violents i no cal arribar a ser terroristes, a vegades la violència vol dir altres coses, perquè estan sols sense xarxes i lligams socials i familiars, perquè no poden dir nosaltres, perquè no poden sufocar el dolor i la ràbia en què viuen, perquè no troben una identitat, etcètera, etcètera. En la insatisfacció i en la tristesa neix la ràbia i s'abona el terreny perquè hi hagi la violència. D'aquí la importància que a Sant Egidi donem sempre a la presència a la perifèria. Barcelona, al barri de la Mina, a Nou Barris, al Raval. Construir llaços d'amistat i de solidaritat amb aquests barris és la millor manera de fer pau preventiva. Un altre aspecte important que em voldria subratllar, i amb això aniré acabant per deixar una mica de preguntes, a l'hora de pensar a com treballar una mica per la pau, és, i s'ha dit abans, el diàleg interreligiós. La comunitat de Sant Egidi va viure d'una manera molt significativa la trobada que l'any 1986 Joan Pau II va fer a Assís. El 27 d'octubre d'aquell any va convocar per primera vegada a la història els líders de les grans religions mundials per pregar per la pau. Aquella trobada, que va ser una trobada bastant discutida en el seu moment, ens va semblar a nosaltres, en particular a l'Andrea Riccardi, una trobada profètica. Era difícil d'interpretar-ho en aquell moment. A l'any 86 encara no havia caigut el mur de Berlín. Possiblement aquí a casa nostra encara no sabíem el que era un musulmà, perquè encara se'n veien molt pocs. Joan Pau II va tindre aquesta visió de futur. La visió era aquesta. El motiu per al qual les religions s'han de trobar una al costat de l'altra i no una contra l'altra és la pau. Per què? Perquè si cada tradició religiosa baixa al profund de la seva tradició, es pot trobar amb l'altra en un espai de pau. Era una proposta revolucionària. Des del punt de vista de l'Església Catòlica, podríem dir que l'Esprit d'Assís, així es va anomenar, ha esdevingut la icona de la nostra etate, el gran somni conciliar de la relació de l'Església Catòlica amb totes les religions. Però aquest seria tot un altre discurs que ara no hi arribo. Però vull subratllar
que d'aquesta trobada de Sistra a la comunitat de Sant Egidi, després de repetit any rere any, han sortit nombroses iniciatives i energies de pau. Perquè ja des de l'inici la voluntat de Joan Pau II va ser aquesta. En una de les seves intervencions, el 27 d'octubre del 86, ja va dir: la pau és una gran cantera oberta a tothom i cal treballadors per la pau. I justament aquesta trobada va ser molt important perquè la comunitat de Sant Egidi es comprometés pocs anys després amb el procés de pau a Mozambic i després a Algèria. I anomeno Algèria perquè la trobada, el treball per la pau a Algèria, va tindre un component interreligiós molt important. Però no hi entraré ara perquè seria massa llarg. La imatge de l'esperit d'Assís és el de veure junta gent de diferents religions i cultures. Aquesta imatge, que en aquell moment i en les trobades per la pau es visualitza com un gran mosaic de líders religiosos de diferents orígens i de diferents cultures, avui no és la imatge d'uns líders religiosos, sinó que és una imatge que podem veure a la plaça del Mercadal. Jo hi he passejat una miqueta i ja he vist molts musulmans que hi passejaven també. Per dir que és una imatge que trobem a totes les places de totes les ciutats d'aquí i del món, perquè la globalització ha portat això, ha portat a que cada plaça sigui un mosaic de gent de diferents cultures i religions. Quin és el desafiament que tenen aquestes places avui? El desafiament és la convivència, trobar un llenguatge per poder estar junts un al costat de l'altre. Això és el sentit de l'esperit d'Assís. Vaig acabant només subratllant dos darrers aspectes, i després deixem per les preguntes. He provat de desengranar alguns dels aspectes d'aquest treball concret per la pau, però també de pau preventiva en les ciutats. Perquè aquest és, com deia, el gran desafiament que tenim en un món global i de mercat com el que tenim. Una característica que ens sembla important del servei de la comunitat de Sant Egidi amb els més pobres, amb el servei per la pau, és la gratuïtat de tots els nostres serveis. I el subratllo perquè ens sembla que la gratuïtat és una de les característiques i de les apostes per construir espais pacificats. Diria que és una acció de pau preventiva. Perquè en un món marcat, en el que tot es compra, tot es ven, tot es mesura en el benefici, l'espai de la gratuïtat, cada vegada més estrany, és un espai fonamental. Per què és necessària la gratuïtat? Perquè el que és gratuït no és de ningú. I en un món on tot s'ha de posseir, és molt difícil trobar algo que no sigui de ningú. Però el creient és de Déu. I ningú es pot apropiar d'allò que no és d'un, sinó que a través d'una decisió lliure, que el fa lliure, el gratuït dona a tothom. Poso un exemple, només un exemple. El dinar de Nadal és un dinar gratuït. I és un dinar fet gràcies a la gratuïtat i a l'acció gratuïta de totes les persones. L'últim punt que voldria subratllar una vegada més és que per fer la pau cal començar sempre pels pobres. Aquesta és la nostra experiència des de l'inici, perquè en els pobres podem descobrir el secret del treball que ha fet la comunitat de Sant Egidi.
perquè començar pels pobres és sempre entendre-ho tot, és entrar en profunditat en els secrets de la història. Començar pels pobres crea unitat i començar amb els pobres esdevé sempre una escola d'humanitat, de mediació i de diàleg. Si comencem pels pobres, podem arribar a tothom. A l'infant, l'ancià, el vagabund, l'estranger, el feble, el pobre, demostra la necessitat profunda d'una societat que sigui solidària i família, que és tot el contrari del mercat. I tot el contrari d'una societat individualista. D'aquí, de l'amistat amb els pobres, de la necessitat d'adonar-nos que no ens salvem sols, sinó que necessitem dels altres, en neix el somni del conviure. En neix el somni i la necessitat d'estar amb els altres. En neix el somni i la necessitat d'entendre's els uns als altres. I em sembla que aquesta és la característica del veritable humanisme que volem construir. I és el cor d'aquesta pau preventiva que ens sembla que volem exercir. Algú pot dir que és ingenu començar pels pobres. Sobre això s'ha discutit molt, que és una ingenuïtat. Altres diuen que és bonisme, altres diuen que és paternalisme. Nosaltres creiem que és revolucionari. Revolucionari no en el sentit violent de la paraula, sinó en el sentit de transformar veritablement la societat. Perquè treballar amb els pobres significa lluitar contra els prejudicis, significa evitar una societat materialista el valor revolucionari de la gratuïtat. Significa construir un sol poble sense diferències. I poso, per acabar, un exemple que ens fa molta joia d'explicar en el dia d'avui i que ens sembla que és un exemple de pau preventiva. El dilluns passat, abans que es tanquessin les fronteres d'Europa, avui, sembla, la comunitat de Sant Egidi va fer possible el primer corredor humanitari entre el Líban i Itàlia, que és justament un exercici de pau preventiva. De pau preventiva i de preservació de la vida de moltíssimes persones. És un corredor humanitari que fa molt de temps sobre el que la comunitat està treballant, que té un objectiu. I l'objectiu és que ningú més mori en el Mediterrani, que ningú més pugui caure a les xarxes de les màfies que utilitzen a tantíssimes persones per enriquir-se i entrar a Europa. És possible anar des d'un camp de refugiats fins a Europa amb un avió. És més segur, és més barat, és més segur també a l'administració i és legal, perquè entren amb un visat humanitari. Estem molt contents d'aquesta notícia, no sé si ho s'ha sabut, i ens agradaria que no fos només per les 2.000 persones que s'han autoritzat, sinó que totes les persones que estan en aquestes condicions poguessin accedir a Europa d'aquesta manera. Per què ho poso com a exemple de pau preventiva? Per què ho poso com a exemple final? Perquè moltes vegades es diu no, això és la porta a una invasió. Moltes vegades es diu no, això no és sostenible econòmicament. Moltes vegades es diu no, això és la porta perquè entrin més terroristes. Es diuen moltes coses, però la realitat és tot el contrari. Quan es canvia el mal, la violència, amb el bé, amb l'acollida,
amb una relació neta, amb els braços oberts, es troba sempre un contracanvi d'amistat, de joia i de bé que supera totes les expectatives. I això és l'experiència que la comunitat de Sant Egidi ha tingut i té amb moltes d'aquestes coses que us he provat d'explicar per dir, sobretot en aquest temps que estem vivint, que no tinguem mai por a l'acollida, que no tinguem mai por a canviar el mal amb el bé, perquè és sempre, creiem, l'únic camí i l'única forma d'aconseguir el que volem. Com deia Don Milani, i amb això acabo, per canviar aquestes realitats que semblen tan difícils, només cal una cosa: la passió i la perseverància. Ell utilitzava una paraula molt estimada. Deia sempre als seus alumnes de Barbiana: m'interessa, això m'interessa, m'interessa. Jo penso que per fer la pau, per canviar la realitat, cal que també tots posem la banya amb la realitat i diguem: m'interessa. Quan m'interessa, les coses canvien i les coses més difícils, com la guerra, doncs desapareixen i arriba la pau. Gràcies. Gràcies, Jaume. Bé, abusant de la generositat i de la predisposició, doncs obrim un torn de preguntes. Si voleu una mica per trencar el gel, el divendres la Tica Font, amb aquest cicle, ens va parlar de la lenta i la poderosa construcció de l'enemic perquè es pugui produir una guerra. Vull dir, tant sigui per part de les forces més oposades, més violentes, com l'Estat Islàmic, les potències regionals, o fins i tot les potències europees i occidentals. És a dir, la creació de l'enemic com a element necessari per la guerra. I avui ens heu parlat de la creació de l'amistat perquè es pugui produir aquesta pau preventiva. Llavors jo us preguntaria que em concretessis una mica com vau generar aquesta amistat necessària perquè es produís la pau, segons ens heu explicat, doncs a Moçambic, una miqueta de forma esquemàtica, però que es rompessis una mica, o Argèlia, per entendre que no aquesta diplomàcia, que heu dit que no ho sou, sinó aquest treball d'amistat i de treball a favor de la pau. Doncs ho dic, bueno, una miqueta de l'esquena. No, jo us ho deia. L'explicar, en la meva intervenció, jo he provat de comunicar-vos que l'experiència de la comunitat de Sant Egidi neix d'una experiència evangèlica que parteix d'un grup de joves que es troba per llegir la Bíblia i de l'escriptura en neix una acció. Diràs, què té a veure això amb el que m'ha demanat? Té molt que veure. Perquè cal creure en les coses. Cal creure-hi. Cal creure-hi. I, com molt bé has dit, de la mateixa manera que la guerra es construeix lentament i es va desenvolupant, igual és tot aquest itinerari. Concretament, de la pau a Moçambic. He dit que la pau es va firmar el 92. El primer contacte que la comunitat de Sant Egidi va tindre amb Moçambic va ser l'any 80, 12 anys abans, coneixent una persona. Aquesta persona va ser un bisbe, Monsenyor Jaime González, que va anar a Roma, va entrar a la pregària i va començar a parlar amb Moçambic. D'allà van néixer una sèrie d'accions humanitàries. Es va enviar un vaixell amb necessitats, un avió, etcètera, etcètera, i es va veure aquesta cosa que moltes vegades no havien arribat. Però es van començar a fer contactes. Després va anar gent que va anar a Moçambic. Es van conèixer moltes persones.
Després van haver-hi alguns fets concrets, per exemple, la comunitat de Sant Egidi l'any 89 va organitzar, aprofitant que Samora Machel, que era el president de llavors del Mozambic, anava a Roma, van organitzar una trobada amb Berlinguer, que era en aquell moment com que eren comunistes, etc. etc. Va ser una manera de crear un esperit de confiança amb el govern. Després, quan el papa, quan Samora Machel se'n va anar, va fer un viatge als Estats Units, es va propiciar un viatge, una trobada instantània amb Joan Pau II al Vaticà. Ho va promoure la comunitat, o sigui, es van agafar... l'amistat es va construint també creant una relació de confiança, solucionant petits problemes al Mozambic. Per exemple, hi havia el problema que havia problemes amb les esglésies i els campanars, petites coses, però es van resoldre. Després, en un determinat moment, van invitar l'Andrea Riccardi a fer un discurs al Parlament, una cosa bastant particular, i va parlar tot el govern de Mozambic. Es va crear un ambient de confiança amb el govern. Llavors el gran problema era la RENAMO. La RENAMO era l'any 89-90, era una guerrilla, era el dimoni, no se sabia on estava, i va haver-hi una persona de la comunitat de Sant Egidi que va anar a la selva a trobar aquest líder. Van començar els contactes, després altres contactes van arribar perquè aquest bisbe era de Beira, Beira era la zona de RENAMO, etc. etc. O sigui, es va parlar amb diferents, perquè després aquí intervenia els sud-africans, es va crear una sinergia i després es va pensar doncs, com fer això. I la primera proposta que es va fer és a Roma, quan van dir d'anar a Roma, ells van fer una petita declaració que va ser declarar-se membres de la mateixa família mozambicana. Va ser la primera firma que es va fer a Roma. 2 anys abans de la firma. O sigui, va ser un procés molt lent, a través del qual sempre nosaltres hem dit que la firma de la pau de Mozambic en realitat va ser una escola. Va ser una escola, diguéssim dit, parlamentària per aprendre a discutir no amb les armes, sinó amb la paraula, amb l'amistat, no? Després va durar 2 anys, això va portar moltes crítiques. Si vosaltres sabeu, la pau a Angola es va firmar en 6 mesos, que passa que quan es va firmar, al cap de 2 mesos van tornar a la guerra. O sigui, va ser una cosa jurídica on es va pensar en tots els detalls. Sí, és molt difícil explicar, però la realitat és aquesta. Poso un altre exemple que no té res a veure. O sigui, l'any passat, la comunitat de Sant Egidi, amb motiu dels atemptats terroristes a Europa, va invitar a Florència el rector de la Universitat de l'Azhar, el Tayeb, que és la màxima representació del món sunnita, per fer una trobada a Orient Occident a Florència, no? Que va ser aquell moment que es van fer aquestes declaracions claríssimes contra el terrorisme, etc. Però, vull dir, això va ser, era la primera vegada a la història que el rector d'Al-Azhar visitava oficialment Europa. No ho havia fet mai a la història. O sigui, això va ser gràcies a que hi ha una relació a la universitat i amb el rector aquest, i amb els anteriors, des de fa 30 anys. O sigui, les coses no són d'un dia per l'altre. No? Perdona, com es financia aquesta organització vostra? Com es financia? Sí, com es financia? Es financia doncs, amb les donacions voluntàries. Cada comunitat es financia, els serveis que es fan se'ls financia cadascú. Per exemple, el dinar de Nadal, o sigui, tot el que es fa, doncs, tothom ho porta. Sí, no, un dinar no és difícil de financiar, sí. No? Però els avions, aquesta flota d'avions
aquestes aventures internacionalistes tan potents com és que no se m'acudeix. Bueno, no és un dinar de Nadal, clar, portar... Ah. Com s'arriba a... Sí. Bé, la primera cosa que dic és que la potència la veu qui s'imagina les coses. La realitat, si un veiés les persones que treballen amb això, són poquíssimes. O sigui, aquesta potència no existeix. O sigui, vull dir que no, la comunitat de Sant Egidi no és una potència. El que passa que, evidentment, es busquen les coses. Quan s'organitza la cosa, es busca el finançament. No? O sigui... es busquen projectes internacionals, no? per la part doncs, dels projectes internacionals. Per exemple, el projecte de lluita contra el SIDA és un projecte doncs, que es busquen projectes de tot arreu, a la Unió Europea, a les institucions de cada país, a donacions, a tot el que es pugui. Això està... Jo conec una mica el Trastevere. És allà el Trastevere? Sí, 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 la seu de la comunitat de Sant Egidi està al Trastevere. Està embotida a la Basílica de Santa Maria en Trastevere? Jo he tingut el dubte sempre, quan he passejat per allà, mai he arribat a entendre exactament, físicament, va néixer allà, això estic segur perquè m'ho van explicar, però pertany a la... té alguna cosa a veure amb la Basílica de Santa Maria? Sí, la comunitat de Sant Egidi pren el nom de l'església de Sant Egidi, que és l'església d'un convent que l'any 73 l'Ajuntament de Roma va donar a la comunitat de Sant Egidi perquè estava destruït. Per això es diu comunitat de Sant Egidi. Llavors, si un va a la plaça de Sant Egidi, veu l'església de Sant Egidi i, si vol, entra a l'església de Sant Egidi. Després, a l'any 80, Joan Pau II va visitar la Basílica de Santa Maria Trastevere. Era una parròquia en què hi havia 20 persones i va dir una cosa, va dir, com pot ser que hi hagi... Llavors va visitar la comunitat de Sant Egidi i va dir, com pot ser que hi hagi una església tan petita que no s'hi cap i que hi ha tanta gent a fora i aquí hi hagi una església tan gran i que no hi hagi ningú. I llavors Joan Pau II va dir que la comunitat de Sant Egidi es responsabilitzés d'aquella església. Però és una església que és una parròquia normal, sí, sí, sí. I fan tantes coses, però que ara es fa la pregària. Sí, sí, sí. Una cosa que no mai hagués, no entenia, que sí, no acabava de... Sí, el motiu és aquest, sí, sí. Però vull dir, està en molts altres llocs. I el que sí que sé, que hi ha com un ritu siríac allà a l'església aquesta, no sé si que té a veure... No. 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 No, no hi ha la vessant aquesta siríaca del catolicisme oriental? No, l'única cosa que hi ha és que a la Basílica de Santa Maria i Trastevere, el diumenge per la tarda, se celebra en ritus bizantins. Sí, però no té a veure... No, no, i celebra la... Sí, la comunitat de Sant Egidi, també està bé. A l'Església Catòlica es pot celebrar amb ritus llatins, sí, sí, o es pot, sí, celebrar amb ritus bizantins. Orientals. Sí. Llavors, una cosa que es fa des de fa uns quants anys és que a la tarda es celebra amb ritus bizantins, que és un signe ecumènic i que respon també a un treball que no se n'ha parlat, però també per la unitat de l'Església. Molt bé, moltes gràcies. No, jo volia fer un petit comentari, que quan has parlat m'ha interessat molt aquest mena de corredor humanitari que s'ha fet cap a Itàlia, i m'ha recordat una pel·lícula, que suposo que deva conèixer, que em va interessar moltíssim quan la vaig veure, que en versió castellana es deia «Cuando naces ya no puedes esconderte», d'un director italià que no recordo el nom, que era el tema, precisament, un nen que queia al mar, fent un viatge de veu, diria, fins a les illes, queia al mar i el salvava un grup d'immigrants que anaven a patir. I a partir d'aquí venia tota la... I aquí sortia la màfia que organitzava el tràfic, la recepció del poble italià de la gent. Era molt bonica la pel·lícula. Jo la recomano, si alguna l'ha vista. Cuando naces ya no puedes esconderte. Mirarem. Això la versió castellana, però em sembla que l'italià era l'equivalent. Ja pres nota, ja veurem què. Hi ha alguna pregunta més o si de cas...
Bé, jo tenia la idea de que la... Bueno, sí, ja. Bona nit. Està molt interessant el que vostè ha explicat. Jo t'he de dir una cosa personal. Has parlat del pobre i de l'amistat amb els pobres. Jo quan vaig a l'església tinc a vegades el dubte, perquè en les esglésies dels nostres pobles ara trobes gent que demana. Sempre he pensat que és dolent donar a una persona que et demana l'entrada a l'església. Però després del que has dit tu, no ho sé. Perquè penses que hi ha organitzacions que veien que aquestes persones puguin viure amb una certa dignitat i penses que fer la típica almoina, la limosna que deia abans, només perpetues aquest estat de dependències, perquè hi ha un problema a vegades de consciència personal. I no sé, m'agradaria... Vostè com ho valora això? Quina resposta m'ho donaria? Bé, gràcies. És una pregunta molt interessant i penso que és una pregunta que tenim tots, no? O sigui, la nostra resposta, la meva personal, és que quan es demana s'ha de donar sempre, amb la llibertat de que qui pot donar, no, o sigui, no en el sentit que és una obligació, sinó en el sentit que perquè la trobada concreta i personal amb el pobre, hi hagi o no una amistat, o sigui, és fonamental. És fonamental per la persona que ho rep, però és fonamental per nosaltres. O sigui, per la comunitat de Sant Egidi hi ha un tros de l'Evangeli que és fonamental, que és la paraula del bon samarità, no? Que demana d'aturar-se davant de l'home mig mort. I en aquest sentit cal mirar les persones, cal saber-hi el nom i cal respondre. Per una banda això. Per l'altra banda, hi ha un altre punt una mica a dir, que és que moltes vegades es diu no donguis que donarà la institució. Jo penso que és una barbaritat això. Perquè el problema, justament, i penso que el Papa Francesc està... l'Evangeli Gaudium està plena d'aquestes referències, en aquest sentit, és oblidar-se d'aquesta idea. O sigui, cal una trobada personal amb el pobre. Personal. Amb el nom. Hi ha màfies, segurament. Però voldria afegir un altre punt. O sigui, una persona que demana... O sigui, és una persona que s'humilia. No hi ha ningú de nosaltres que es posaria amb tota la tranquil·litat del món a demanar. Us dic una cosa personal. Avui mateix, al sortir d'aquí, al sortir del pàrquing de Barcelona, al davant de la catedral, m'he trobat amb un senyor que m'ha demanat. M'ha explicat, diu, no, jo soc de Salomó, però clar, allà en un poble, després estic aquí, sí. Un home que mai hagués dit que era una persona que demanava, explico. No portava corbata, però quasi. O sigui, no hi ha ningú que demani per què vol. Fins i tot les màfies. No tinguem problema amb els de les màfies. Treballen, d'acord, hi ha qui se n'aprofita, sí, però quanta gent hi ha que se n'aprofita, que nosaltres cedim amb tot el que fem, quan anem a comprar una cosa, quan... O sigui, no compliquem la vida a qui ja la té més complicada, podríem dir, no? Tot i que és veritat, i evidentment hem de provar els corredors humanitaris, un dels motius fonamentals és evitar les màfies. Vull dir que no estic defensant les màfies en absolut. Però em sembla que és una reflexió que després podríem continuar, perquè es podrien dir moltes coses, però jo penso que és molt important això. Bé, no, podríem continuar, evidentment, però el temps també s'imposa. Només dir que agraïm l'assistència. Dic que jo tenia una mica també la idea de que era una... diguem-ne, un Sant Egidi, per la imatge dels conflictes que ha treballat, un organisme diplomàtic,
I per això portava una pregunta que no faré, diu, a Cuba per què es va reunir el patriarca Lecell i el papa francès? Però dic, bé, diu la pregunta, però sí que... També es pot respondre, eh? Però el que vull que quedi d'avui és que davant la guerra el que hem de fer és treballar per l'amistat i treballar per l'amistat a la perifèria. Jo crec que és una bona idea per retenir i convidar a tots vostès a que el dia 30 hi haurà una conferència a càrrec de Jordi Calvo, que és un especialista en tema de banca i de banca i venda d'armes, i de l'associació, de la Fundació de l'AS, i ens parlarà d'això, no? De comerç, venda d'armaments i guerra. Moltes gràcies, Jaume. Gràcies a vosaltres.